d'unes fades que viuen a sota el mar i necessiten que la Tia Stilton i les seves germanes, unes amigues seves que són com germanes, l'ajudin a salvar el poble perquè a la reina li han robat un instrument que és vital per ells i no poden viure sense l'instrument. Creus que m'agradarà aquest llibre? Sí. Per què? Espera, no sé. Per què? Sí. Per què? Pues perquè és un llibre que jo et conec i que està superben il·lustrat, les lletres també estan com il·lustrades i té molts dibuixos, no té gaire lletra. Vale. Explica'm una cosa que t'hagi agradat més del llibre, però no facis spoiler. Ara, pues sense fer spoiler, doncs hi ha un moment en què té molta intriga aquest llibre perquè es troben amb una serp o amb una... no sé què és, però un moment. Espera. Vale, Amb una senyora que es diu la Perla Blava i és com una serp, una morena mil·lenària, vale? I es diu Perla Blava i llavors la Perla Blava els explica on pot estar aquest instrument tan valiós i han de superar unes proves i han de pensar molt i bueno, és molt xulo. I per quina edat recomanaries aquest llibre? Doncs per mi si és una persona petita, és a dir, que no entre 8 i 10 anys, però que li agrada molt llegir, jo crec que me'l pot entendre, però a partir dels 10. Fins aquí el vídeo d'avui! Benvinguts a la classe d'avui. No us oblideu de subscriure-vos, activar la campaneta, perquè si no, no us perdeu ningú dels nostres vídeos, donar-li a like i què més? Sí, i deixar als comentaris si us heu llegit algun llibre d'aquesta col·lecció o d'altres, és a dir, de Tia Stilton. Adeu!